Bon dia, amics de YouTube. Aquest vídeo és la presentació, el primer episodi de la sèrie dedicada al tour que vaig fer pel Marroc en solitari. Aquest viatge el vaig fer amb l'Arnagatxa, la Moto Guzzi V85 TT Travel. Aquesta etapa va anar de Castellvell del Camp a Granada. Es tracta d'una etapa de traspàs, on vaig baixar per vies ràpides i només em vaig aturar per descansar i ficar benzina. Vaig sortir ben d'hora des de Castellvell del Camp i totes les àrees de servei que surten són les que estan en sentit sud. Era el primer viatge que feia en solitari i la veritat és que em feia molta il·lusió. Jo, amb la Moto Guzzi V85 TT Travel, de tour pel Marroc. Però això serà en els episodis següents. Us recomano que quan finalitzi el vídeo entreu a la descripció. Allí trobareu el meu enllaç de Wikiloc i el de la ruta, amb una descripció molt detallada. Us animo també a que em seguiu a Wikiloc i aplaudiu la ruta i comenteu. També us animo a que cliqueu like al vídeo i us subscriviu al canal. Us recomano que entreu al canal, on trobareu documentals de més viatges i rutes, a banda de vídeos de manteniment i mecànica de les nostres motocicletes. Respecte a la ruta, conforme viatjava al sud, veia paisatges cada vegada més àrids i això em feia pensar en el que em trobaria en dies posteriors. No era la primera vegada que viatjava al Marroc, però sí la primera ruta, i les ganes d'arribar eren increïbles. Quan arribava a Granada, una cosa em va sobtar molt. Amb una temperatura que rondava els 30 graus, jo no m'esperava el que em vaig trobar, i era la Serra Nevada, un bonic contrast que alegrava el viatge. Arribar al Puerto La Mora va significar una gran diferència. La vegetació, els boscos tornaven al paisatge, i també que ja estàvem molt a prop del nostre destí. L'entrada a Granada la vaig fer per una carretera secundària, i això ens va permetre seguir observant la serra dominant la ciutat. Ja després de dinar vaig entrar a Granada i em vaig anar a instal·lar a l'hotel. I després d'instal·lar-me ja vaig dedicar tota la tarda a fer turisme pel centre històric, per visitar els seus monuments i recórrer els seus carrerons. Tot el casc històric de Granada era molt maco, però la zona que em va agradar més va ser la del riu Darro als peus de l'Alhambra. Espero que us hagi agradat el vídeo. Ens veiem al següent episodi.